A veure, un moment d'atenció. Pregunta. Algú sap què és el tren de la tercera via? No! Que voleu que us ho expliqui? Sí! Doncs el tren de la tercera via és un tren que dona voltes i més voltes sense tenir una concreta estació de destí i va farcit de polítics de partits unionistes confessos i d'altres de camuflats que van marejant la perdiu fent equilibris entre la seva cega servitud a l'amo de Madrid i la presumpta intenció de vot del seu electorat a Catalunya. O sigui, el passatge professa des de la puta i la Ramoneta més genuïna fins al nacionalisme espanyol més ranci i tornat. Que voleu que us ensenyi com funciona? Sí! Doncs mireu, per poder cantar la cançó del tren de la tercera via necessitem primer assajar el soroll que fa el tren, que, òbviament, i per potenciar els productes de la terra, ens imaginarem que és un rodalia de merda deixat de la mà de Déu. Començarem fent el soroll més greu. El grup de la meva esquerra heu d'anar fent putes i ramonetes, Catalunya, així no es pot. Putes i ramonetes, Catalunya, així no es pot. Vinga! Putes i ramonetes, Catalunya, així no es pot! Putes i ramonetes, Catalunya, així no es pot! Molt bé, el grup del mig fareu el soroll més metàl·lic del tren. Direu, què dius, Iceta, què dius, Iceta, què dius, Iceta? Proveu-ho. Què dius, Iceta, què dius, Iceta, què dius, Iceta? Perfecte. I els de la meva dreta, emulant el xiulet del tren, perquè de fet el que diguin ells ens importa realment un pito, anirem xisclant amb veu aguda. A Inés, el violín! A Inés, el violín! Aquests dos els incloc i anomeno només per deferència democràtica, perquè el seu tren només és de via única i de sagrat, immutable i indissoluble trajecte. A veure, feu-ho. A Inés, el violín! A Inés! Molt bé, ara tots junts un moment, vinga. 1, 2, 3 i... Què dius, Iceta, què dius, Iceta, què dius, així no es pot, Iceta, què dius, Iceta, què dius, Iceta, què dius, Iceta, què dius, Iceta? Collonut, doncs som-hi, va. El tren de tercera via és el més absurd que hi ha. Va farcit de vells propòsits, nous d'ingenus i un pedaç que porta escrit fracàs i a Madrid no els fan cap cas. Què dius, Iceta, què dius, Iceta, què dius, així no es pot, Iceta, què dius, Iceta, què dius, Iceta, què dius, així no es pot, Iceta, què dius, Iceta, què dius, Iceta, què dius, així no es pot, Iceta? Vinga, va, anem al primer vagó. El primer vagó, putes i ramonetes, amb varietat de banderins, en cosquells i rebellueles, unionisme de postin, parapapà, fatxin, i maregen la perdiu. Què dius, Iceta, què dius, Iceta, què dius, així no es pot, Iceta, què dius, Iceta, què dius, Iceta, què dius, així no es pot, Iceta, què dius, Iceta, què dius, Iceta, què dius, així no es pot, Iceta? Vinga, va, ara el segon vagó. Ara un fan cavall a Queen Xiroi que seu al segon vagó. Xisclant que el federalisme pot fer revoltar il·lusió en la població, ai senyor, però els seus ni fred ni calor. Què dius, Iceta, què dius, Iceta, què dius, així no es pot, Iceta, què dius, Iceta, què dius, Iceta, què dius, així no es pot, Iceta, què dius, Iceta, què dius, Iceta, què dius, així no es pot, Iceta? Vinga, i l'últim vagó, els fatxes més descomplexats. El darrer, tu d'antic règim, del més ranci diplodoc, que aplaudeix la comitiva perquè el tren no du enlloc passiu feliç, badoc, que l'esquerra ja els fa el joc. Què dius, Iceta, què dius, Iceta, què dius, així no es pot, Iceta, què dius, Iceta, què dius, Iceta, què dius, així no es pot, Iceta, què dius, Iceta, què dius, Iceta, què dius, així no es pot? Vinga, som-hi, que és l'última. No, l'última no. El tren de tercera via és el més absurd que hi ha. Va farcit de cansinismes i unanismes de saló, només té una estació, la d'un nou estat millor. La d'un nou estat millor. La d'un nou estat